Doncs Marc, quina gran victòria per ratificar el lideratge. Jo diria que la primera part més bona d'aquesta temporada que hem vist de Lleida Esportiu, i a la segona heu sabut patir, per demostrar que també s'ha patit aquest equip. Sí, bueno, la veritat que el futbol en aquesta categoria és molt difícil, no? I mirant la primera part, mirant uns moments, per moments pareix que sembla fàcil, no? Però la veritat que l'equip està en un gran moment. Jo crec que s'ha vist reflexar, no? sobre el terreny de joc i bueno, ja estem en la bona dinàmica, no? de ja molts partits darrere, la gent de dalt està en estat de gràcia, no? El que és del banquillo aporta i la veritat que som moments bons, estem en el bon camí i n'hi ha que seguir. Parles dels de davant, però els de darrere també el que heu treballat avui, i tu personalment el partit que t'has marcat dels millors també, a la samarreta de Lleida. Sí, bueno, la gent la veritat que defensivament hem aconseguit molt poc, no? Sí que és veritat que el penal ens ha trastocat un poquet, no? Perquè al final no és fàcil, no? Al final fer les coses tan bé com estàvem fent, que de repent te piten un penal, t'empaten el partit, pues, psicològicament, no? L'equip té que estar molt bé, no? I en aquest sentit la veritat que m'alegre molt, no? No m'alegre, evidentment, de que hagi passat, però sí que s'ha vist que jo crec que n'hi ha que treure moltes coses positives d'això, que després del penal, no? En un bon moment que l'equip està, no? Que hem tingut, jo crec que en 3-4 ocasions per fer el 0-2, no ho hem aconseguit, i que 2 o 3 minuts després l'equip, no? Damunt de tot, fem el segon, no? I fem l'1-2. Jo crec que té molt de mèrit, hi ha moltes coses positives que treure de Peralada i és primer contra últim, no? Però ja veiem, no? Tots els partits lo difícils que són i molt orgullós, no? per l'equip i pel treball de tots. Explica'ns una mica el penal, perquè és que no l'hem vist, estàvem focalitzats en una altra jugada. Què ha passat? Pues T'ha explicat Musa? Si te dic la veritat no ho sé, no? Perquè la veritat que, com comprendreu, no? Ara mateix pues, el vestuari pues, era una eufòria, no? Al final les victòries, no? Pues, se tenen que disfrutar, no? De la manera que s'ha fet avui, encara que sigui una horeta ahí al vestuari, ja n'hi haurà temps de parlar, no? de demà i estos dies sobre lo succeït, però sí que és possible que n'hi hagi un contacte, no? Perquè sí que he parlat amb en Musa i sí que com li pega i li fica la mà per protegir-se i pot ser que li hagi pegat o no, però bueno, ara el que importa, no? Que l'equip que hagi guanyat. Tu sempre parles clar i català, no t'amagues de res. 15 jornades, 30 punts. Què vol dir això, Marc? Pues que estem en el camí correcte, no? Jo ja dia fa uns dies, no? que l'objectiu abans d'acabar la primera volta és passar dels 33 punts, no? I ara pues, queden, crec que és 4 partits i tenim l'objectiu pues, molt prop, no? N'hi ha que ser ambiciosos, tenim que aconseguir més i quan més punts aconseguim ara, menys tenim que aconseguir a la primera volta. Jo crec que això no ens té que relaxar, sinó és al contrari, no? Que veiem que estem allà al davant, veiem que la gent darrere estem agarrant un colxó fort, estem deixant a bona distància i ara que més que mai hi ha que estar ambiciosos i que molta gent en aquest vestuari, no? Hi ha molta gent jove i que ningú i molta gent no està en aquesta situació i estem per disfrutar, però també no? per a mirar cap avant, que han fet les coses molt bé i per a no baixar els braços i seguir igual. Per cert, Marc, ens has de confirmar això. Estan picats, Pedro i Juanto? No. Bueno, estan picats a mi, no? L'aspecte de veure qui fa més gols, no? Però ojalà que estiguen picats tota la temporada i ojalà no? que estiguen a aquest nivell, no? La veritat que és un lujo, no? Com aquell que diu, no? Hi ha molts partits que estires un meló, no? I te fan bo hasta tu, no? Perquè la veritat que te baixen els balons, la veritat que és un luxe, no? Poder tindre en el mateix equip a jugadors així i com ja t'he dit abans, no? En les preguntes anteriors, que és moment que l'equip està bé, hi ha jugadors en estat de gràcia i se té que disfrutar de la gent. Per cert, Marc, hi ha hagut companys teus que han agraït avui el suport del públic, que no es falta mai fora de casa, però que demanaven més implicació de la gent al camp d'esports, que vingués més gent al camp. Tu també te sumes a aquesta crida? Sí, claro, jo també comprenc que és complicat, no? Bueno, jo porto un any i mig aquí, la veritat que pues, al camp d'esports, la veritat que la gent quan apreta se fa notar, però també veig, no? Que és complicat, que no sé el tema del per què, no? El per què, perquè la gent, perquè al final Lleida és una població gran i al final Lleida, pues, com a mínim, no? En la situació que està en equip, pues, sense cap problema podria plantar-se en 5.000, 6.000 aficionats, jo no sé qual és el motiu, però òbviament no? Ens agradaria que quan més gent vingui al camp millor, però sí que és veritat que la gent que ve a l'estadi l'equip està molt content i molt satisfet. Al final
Els partits que hem jugat com a local l'equip ha tret molt bons resultats i jo crec que si vingués més gent encara se traurien més encara, però bueno, al final el que, entre comilles, el que ens tenim que guanyar que vingui la gent som els jugadors, jo crec que ho estem fent i jo crec que també que és qüestió de temps.